en el que seria un canvi de 7 milions de persones, però que si aconseguim convèncer a prou gent com perquè això sigui viable, doncs en molt poc temps podem aconseguir aquesta massa crítica de gent, de forma que tot Catalunya acaba sabent que existeix Som Energia, que li fem la competència a aquests xoriços i aconseguim una proposta viable, possible i a més que és totalment a l'abast de totes les butxaques, no? Que també és molt important de dir, no són coses difícils d'aconseguir. I aleshores es tracta que cadascú de nosaltres decidim en quin tipus de micropropostes volem estar, idealment que siguin propostes al màxim de sectorials possibles, que no només siguin d'energia, sinó també siguin d'alimentació, també siguin d'altres tipus, dels necessaris per aquest horitzó, de solidaritat, perquè hem de treballar el que seria una igualtat global en recursos. Per tant, si l'horitzó és que tots tinguem capacitat d'arribar a aquest benestar, doncs hem de pensar que hem de repartir la riquesa d'alguna manera. Doncs, a veure com ho fem. Doncs també són micropropostes interessants de treballar. Bé, doncs aquesta és la idea. Digue'm. Perdona una pregunta. Si tu creus que aquesta gent que diu que Som Energia seria capaç de cobrir la demanda d'electricitat que es pot generar a nivell estatal sí. Jo ara no vull parlar d'energia, volia parlar d'alimentació, però sí, però posat a parlar d'energia és aquestes 700 persones, jo soc soci per exemple, al setembre començarem a comprar energies renovables. Això vol dir que Som Energia, que encara no ha construït masses plaques solars ni masses molins eòlics petitons, aquests que no molesten, doncs no produirà ell en si prou energia renovable, però sí que pot comprar-la a altres grups que estan fent energies renovables i l'estan posant a la xarxa. I existeix. Fa temps vaig estar a un altre grup que es deia Electranorte, que són petites centrals mini hidràuliques d'Astúries i que fan energies renovables sense amb baix impacte, etc. És cert que d'aquí a que puguem fer electricitat per tot el món, doncs faltarà molts recursos econòmics per poder construir aquesta electricitat. Però en la mesura que més gent es vagi afegint en aquestes micropropostes, més recursos tindrem per produir aquesta energia com toca. I insistim que el principal és l'energia renovable més barata és la que no es consumeix, és a dir, l'estalvi. I per tant, en aquest sentit, també es treballarà amb estalvi. És que jo pensava que anaves una mica més cap aquí, perquè les plaques solars estan fetes d'algo, no? Sí que vaig cap aquí en el sentit que hem de canviar molts sistemes de consum. Però també vaig dir, hem de buscar el benestar. El benestar el podem aconseguir com el típic acudit aquell que estava tombat en una olivera veient com pasturaven les seves vaques, li passa un enginyer agrònom i li diu: escolta, vostè què fa aquí pasturant les vaques, mirant com les vaques mengen l'herba, i què vols que faci? I diu: home, doncs fica-les tancades en un lloc i que els dones un cereal i així les vaques et donaran més llet. Bueno, però jo les munyeixo cada dia. No, és que si les fiques a llet ficaran el doble de llet. I ja, però què vols que facin tant de llet? Doncs tindràs més beneficis i amb aquests beneficis podràs pagar el pinxo aquest que compres que ve d'Amèrica Latina, que encara que sigui transgènic, i podràs augmentar la producció de llet i acabaràs sent director d'una gran empresa productora de llet. I de què em servirà? Doncs podràs estar tombat a una olivera tot el dia veient com la teva empresa funciona sola. Doncs és el que estic fent, tombat a l'olivera tot el dia, no? Doncs aquest benestar és el que podem aconseguir. En el parèntesi aquest entre que el senyor estava tombat a l'olivera i ha acabat fent l'empresa i ha acabat tombant a l'olivera, hi ha molta gent entremig pagant l'hipoteca. Això és cert, hem de ser conscients de que, jo és una cosa que insisteixo, el deute econòmic de la societat l'hem de treballar d'una altra manera, no l'hem d'intentar tornar perquè no el tornarem mai. Me'n recordo l'any 2000 que vam fer la campanya per l'evolució del deute extern d'Amèrica Latina i de tot el món i dèiem, escolta, aquests deutes són deutes que no ens tornaran mai, per tant hem d'intentar resoldre-ho d'una altra manera. I Equador ho ha resolt, per exemple, analitzant aquell deute i dient aquest deute és il·legítim i no cal tornar-lo perquè és il·legítim.
l'han fet servir dictadors i era per comprar armes i per tant no es pagarà. Doncs el mateix amb moltes altres coses. Si hem comprat un pis que estava sobrevalorat, doncs no tornem, o que es quedin al pis i el lloguem i ja està. I no ens quedem amb deutes. Aquestes idees imaginatives les hem de plantejar, però no era l'objectiu de la xerrada d'avui, perdoneu. Me'n torno un altre cop a l'agricultura i ja acabo. Ja acabo, espero, no? Perquè el que volia plantejar-vos són tres coses en el sentit de vaig a concretar concretament, vaig a concretar en aquestes micropropostes amb temes d'alimentació. I aleshores, la idea de com fer una alimentació sostenible en aquest context, amb micropropostes que són maques, que són interessants, que són viables, que valen la pena, doncs, i que a més, com que tenen totes aquestes característiques, és fàcil que més gent s'hi vagi sumant i anem convencent a la resta de la societat perquè s'hi fiqui, doncs és el que estem portant a terme aquí a Cerdanyola. Hi ha 4 grups, jo estic en un altre grup que estem a Rubí, que es diuen els grups de consum, cooperatives de consum. Llavors us els explico així molt breument, però abans d'explicar-vos els grups de consum us vull parlar de termes una mica més teòrics, que seria la sobirania alimentària, a veure si me n'en surto, i no sé si hi havia alguna altra cosa més a dir. Sí, i la sobirania alimentària, més que res per explicar-vos quin és el nostre context. Digue'm. Jo he vingut aquí perquè he vist anunciar que el tema de la xerrada era el de creixement. Per això he vingut aquí. No és aquest el tema de la xerrada? El tema de la xerrada era de creixement i sobirania alimentària, i he fet una introducció de per què hem de tenir una societat que ha de fugir d'aquesta teologia del creixement. Ja l'he explicat, no sé si ha arribat tard, i ara el que farem és una proposta concreta en l'àmbit del decreixement en el tema de l'alimentació. I gràcies per l'aclariment, perquè potser vosaltres estàveu perduts de què anava la xerrada. Si de cas te la torno a explicar després quan acabem. No pateixis. Doncs la idea és què és la sobirania alimentària, i aleshores per definir-la, abans de definir-la, us parlaré d'un altre concepte que està de moda, que es diu la seguretat alimentària. Segur que n'heu sentit a parlar aquests dies de seguretat alimentària, sobretot perquè em sembla que han trobat un problema amb... Encara no l'han trobat en què, no? Han vist que s'ha mort algú, han pensat que eren cogombres, després que eren germinats, encara no han analitzat la carn, segurament estarà per allà el problema, però bueno, ja la trobaran. Ja sabeu de què parlo, no? Doncs la idea és que de seguretat alimentària hi ha vol dir dues coses. Si busquéssim al diccionari, que no sortirà, però a la Viquipèdia potser sí, doncs vol dir dues coses. Seguretat alimentària es refereix a que és sa, que no ens farà mal, i per tant compleix els requisits sanitaris adequats, etc. Però per l'altra banda, seguretat alimentària vol dir que ens pot abastir, que tindrem el menjar que toca quan el vulguem. O sigui, fixeu-vos que té dues definicions molt diferenciades. Una cosa és que el tinguem i l'altra és que no ens faci mal. Aleshores, jo no vull parlar ara del que no ens faci mal, tot i que ja està relacionat, perquè les propostes de sobirania alimentària són normalment molt més sanes que no pas les propostes de seguretat alimentària en el tema de l'abastiment. El que es volia comentar és que la sobirania alimentària es contraposa a la seguretat alimentària en el sentit de l'abastiment, d'aconseguir el menjar, perquè la seguretat alimentària d'abastir el menjar es refereix a que algú ens posarà el menjar sobre la taula quan el vulguem, això sí, sempre que el puguem pagar. I el tema sobirania alimentària és més aviat nosaltres, entenent persones, comunitats o pobles, decidim com volem que aquest menjar arribi sobre la taula. Fixeu-vos, la diferència és que els termes de seguretat alimentària en el tema d'abastiment està fora del nostre control. Hi ha algú que decideix com ens posa el menjar a la taula. I la sobirania alimentària és nosaltres que decidim com volem que aquest menjar arribi. I és el fet que marca la diferència entre una cosa i l'altra. I és el fet que després fa que el menjar, en els termes de seguretat alimentària, estigui en mans de molt pocs grans corporacions amb molt de poder que decideixen el preu, que no paguen el que toquen els pagesos, que estan extingint la població pagesa, tot i que